Som camí de Cala Pilar. Correcte. Sí. Hem tingut una petita aventura amb les vaques, tot venint, però no l'hem gravat. Però hi ha algunes fotos, però potser passarem alguna cosa. Sí. I res. Bàsicament ens hem trobat un ramat de vaques. Al mig de la carretera i les hem hagut d'apartar. Allà, vinga, noia, fins aquí, vinga, vinga, allà, vinga, vinga, vinga. La Maria ha estat una mestra de fer-los apartar. No sé pas com ho he fet, però sí. Vinga, xica, fins aquí, hem de marxar, hem de passar. I ens deixa passar. Doncs això, estem a camí de la Pilar, estem soles, és molt d'hora del matí, són No hi ha les 9 del matí, no hi ha ningú. El camí. És el que més ens agrada, que no hi hagi ningú, que estiguem tranquil·les. A més, no portem parasol, per tant, tampoc no ens hi podem anar a les hores de més calor, per això no ens volem torrar, no sé, encara que siguem setembre ja hagi baixat la temperatura, el sol pica, enteneu? I res, això, que estem baixant, atenció a les pedres, Maria. Atenció a les pedres, aquí hi ha les pedres, atenció a les pedres, un momentet, pedres. Fins ara teníem camí de sorra de platja, i de tubet, molt tubet. Doncs això, vam arribar ahir a Menorca, Vam vol arribar de 7 del matí. Sí, a 2:08 també ens quedem aquí. I vam anar a buscar el cotxe. que resulta que tenim un Renault Captur, que no ens esperàvem, nosaltres havíem llogat un Peugeot 208, i resulta que hem deixat un Captur, així imagineu-vos, És superguai. supermaco, li han dit blauet, és en blauet. Sí. I la Maria està aprenent a fer-lo funcionar, Perquè és molt costa nou, una mica, però bueno, és molt nou. és... Ja sé que poder hi ha gent que en té, però va amb un piu. I És que clar, nosaltres encara anem amb un cotxe amb claus. No. En fi, està super tranquil, un lloc molt maco. La Maria des dels... Entre 8, 9, 10 Que anys. en devia tenir 5 o 6, Sí. l'última vegada que ella va venir. Després vam venir una altra molt vegada, jo vaig venir el 2011 amb la nostra altra germana, Sí. sí, som 3 noies, i la primera vegada que jo vaig venir, perquè elles ja havien vingut de més petites, els nostres pares, Sí. però la primera vegada que jo vaig venir aquí a la Cala Pilar, Vam tenir tenia una aventura. amb uns porcs. Sí. De tot el que va passar aquell dia només recordem l'aventura amb els porcs. Jo no recordo ni com és a Cala Pilar. Exacte, a casa de la meva mare, no sé ni com. No se'n recorda. Jo sí, perquè com que llavors vaig tornar el 2011, ja me'n recordo. Però el divertit de tot això és que aquell dia, aquella primera vegada meva, que jo devia tenir 6 anys, 5 o 6 anys, devia estar per aquí, no hi ha record de la platja. L'únic que recordem és l'aventura amb els porcs. La llum dels fars mos il·lumina dins la fosca de la nit, amb el gust de sal marina i l'escalfor que té el teu llit. La teva aigua cristal·lina i el teu cos despoat, jo t'observo mentre camines quan la lluna s'ha amagat. Terra dura i llegendària, petjada de penyals, la roca mil·lenària aguanta tots els temporals. Asseguts a la terrassa, mentre es va ponent el sol, observant la gent com passa un vespre qualsevol. Aquí és on jo vull estar. Aquí és on jo vull quedar. Jo vull sentir serena fina i guardar la retina, la posta de sol dins la mà. Cap on va aquest camí, Tiana? Cap on va? Som al camí cap a Cala d'en Tortuga. Hem aparcat aquí el cotxe abans d'arribar al far de Fabàrits. Som a dintre del parc natural de l'Albufera i d'Esgrau. És l'únic parc natural que hi ha en tot Menorca, però és molt maco. I s'ha de deixar el pàrquing allà, llavors pots anar fins al far de Fabàrits. I també pots anar cap aquí, hi ha 2 cales, el que passa que una que ja l'hem passat aquest any no hi ha... Ens han explicat que no hi havia sorra, hi havia moltes algues, i l'altra cala que hi ha és la cala d'en Tortuga, que és cap on anem. Tu ets en qui jo vull estar. Tu ets en qui jo vull quedar. Estic embruixat per la bellesa dels temps i el color turquesa. Me mires i el cap se me'n va. I el teu accent salat en un conte de fades tu m'havies transportat. Aquí la gent és agradable, però alguna està fatal. I supos que és molt probable que al final jo acabi igual. I quan torni ser de dia voldrem seguir somiant en un món de fantasia que és real d'ara endavant. Vull continuar amb el meu viatge per davall dels teus llençols, explorant el món salvatge fins que perdis control. Aquí és on jo vull estar. Aquí és on jo vull quedar. Jo vull sentir serena fina i guardar la retina, la posta de sol dins la mà. Tu ets en qui jo vull estar.
Ara. On anem, Adriana? El pont d'en Gil. Cal que m'il·luminis d'aquesta manera. És que si no es veu, mira. Que si no es veu. Sembla que tingui un focus a la cara, tio. Torni. Hem anat al pont d'en Gil a veure la posta de sol, tot i que no hem anat ben bé allà on és el pont d'en Gil a veure la posta de sol perquè hi havia molta penya. No. Ens hem quedat per aquí, Per aquestes aquí. roques. Hem aprofitat per sopar i ara que tothom ha marxat, perquè a la que està a posa el sol tothom ha marxat, una corrua de cotxes ha marxat aquí, s'ha fotut Un tap. un tap. Tant de Semblaven penya. les Rambles de Barcelona, punta... No de punta, plena de guiris. Plena de guiris, exacte. I res, un cop tota aquesta penya ha marxat, nosaltres ens hem anat cap al pont d'en Gil, Sí, senyors. Exacte. hem acabat de veure com es feia fosc i hem tingut la gran oportunitat de veure com sortia la lluna, o sigui, hem vist la posta de sol I la sortida de la lluna. i demà, no sé, ara decidirem aviam Què fem? Sí. Bon dia! Estem anant a Cala Mitjana. Avui el meu look és una mica... És que jo al final me'n vaig rentar el cap i tinc un cap d'espart, bàsicament. O sigui, la manera més Aquest òptima... matí per patinar-me tinc feina. Sí, la manera més òptima de no patinar-te és ficar-te una gorra. O sigui, si mai teniu un desperteu a mitges vacances i no us heu rotat el cap i teniu un cap que fa d'espart, que espanta, palla, que de no hi ha palla, manera de- allò, de- una gorra. Ja està, Una és gorra. fàcil. Ara és la temperatura idònia per... Ara és la temperatura que a la Maria li agrada per fer esport. Exacte, aquesta mena de fresquet, allò que fa... Oh, sí. Estarem allà, i esmorzarem, estarem una bona estona. Perquè no hem esmorzat, no? Exacte. I res, i quan veiem que hi ha massa gent i que ja no en tenim prou de gent, marxem. marxarem. No hi ha ningú. Mira, és que no hi ha ningú. Cap endarrere. Ni cap endavant. Enmig dels silencis quan puc escoltar el meu cos a punt d'explotar. Vaig observant ses meravelles que tinc al meu voltant. El cel tot ple d'estrelles i tu que ets la més brillant. Ets la cosa més polida que jo mai hauré vist. Passaria 10.000 vides amb tu en aquest paradís. Aquí és on jo vull estar.